Bueno, al principi, quan em van dir convertir-me en agent de canvi, em va sonar una mica raro, no sabia gairebé el que volia dir. Pues em va il·lusionar. En el seu moment crec que no era molt conscient del que volia dir tot el projecte quan em van parlar d'això. Però amb el pas del temps i a mesura que avançàvem en el projecte, me'n vaig adonar del veritable significat d'aquesta paraula. Quan em van explicar com poder ser un agent de canvi és com que em van donar les eines necessàries per poder convertir-me en un. És una etapa amb tot tipus de reflexions, dinàmiques, coneixes gent diferent, aprens a treballar de moltes maneres. Com a monitores sempre ens hem definit com a agents de canvi, llavors és una cosa que portem molt a dintre, no? Tot i que pensem que a vegades qualsevol cosa, per petita que sigui, no tindrà rellevància, ho és. És quan tu ja t'estàs implicant a formar part d'un projecte o a participar perquè tu voluntàriament vols saber què hi ha a la teva ciutat o al teu barri o el que sigui. Això ja és un pas, no? I diu molt de les persones i no només és una, són moltes. Aquest projecte també t'ensenya que has d'aprendre a dir-te les coses tal com són i d'esforçar-te per aquelles coses que vols canviar, perquè no canviaràs res quedant-te quiet i esperant a que t'ho facin els altres. O sigui, has de lluitar pel projecte i llavors pot sortir un projecte molt maco. Que ho faci, que participi. Bueno, una experiència potent a la meva vida, però no imaginava que tindria la transcendència que va tenir i que realment aprendria tot el que vaig aprendre en aquell procés. Em va agradar molt la idea de poder estar amb gent professional que en sabia i que em permetia com mostrar les meves idees i ajudar-me a moure'm i fer propostes, doncs em va emocionar molt en aquell moment. Necessitem una educació molt més transformadora i bueno, com molta més activitat social i política de la ciutadania i no només com a agents consumidors, que és el que en general som ara. Si no hi ha aquest interès pel canvi, no es pot demanar a nivell polític, no es pot demanar a altres nivells, per tant, si no es comença des d'una base, crec que no es pot arribar a altres nivells. Quan penso en justícia global potser em ve al cap, més que la pròpia justícia, les injustícies que s'estan cometent actualment i com posar fi en aquestes o com d'alguna manera donar visibilització en aquestes injustícies. I ACPP és el que fa a nivell d'estudiants de batxillerat i crec que ho aconsegueix molt bé.